Bé, doncs, bona tarda. Sense més preàmbuls, passem a aquest últim eix, que és l'eix de domini lingüístic, i començarem amb la presentació de l'Isidor Marí, encara que no necessita massa presentació. Com vosaltres sabeu, com molts sabeu, és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona i especialista en temes de sociolingüística. Per fer-ho una miqueta breu, és una persona preocupada des de sempre en la matèria dels temes dels drets lingüístics i és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, del qual ha estat secretari, vicepresident, director de l'Oficina d'Assessorament Lingüístic i president d'aquesta oficina. És un home que ha publicat diversos estudis molt destacats en matèria de llengua. Entre ells destaquem Un horitzó per la llengua, Conocer la llengua i la cultura catalanes, amb una voluntat de difusió fora de l'àmbit lingüístic perquè es conegués, Plurilingüisme europeu i llengua catalana, Mundialització, interculturalitat i multilingüisme. Ell parlava en primer lloc i abans que comenci m'agradaria demanar-li, fent ús del privilegi de ser moderador i presentador, que ens parli, si és que ho creu oportú, d'una cosa que a mi particularment em preocupa també, que és la consciència d'unitat lingüística i la seva evolució en les diferents parts del domini lingüístic. Quan consideris. Endavant, sisplau. Bé, ja que se'm fa aquesta pregunta concreta, per més que no tinc dades exactes de quina ha estat l'evolució, sí que en resum podem dir que malgrat l'obstrucció que en aquest camp, com en altres que ara veurem després, que ha exercit l'estat espanyol respecte al reconeixement de la unitat de la llengua, per exemple, a les webs de totes les institucions estatals, com segurament heu pogut comprovar els que us hi heu passejat, l'estat espanyol continua distingint l'entrada del català de l'entrada del valencià i no sols es distingeix com a varietats d'una mateixa llengua, sinó que les posa sempre en llocs molt distants una de l'altra perquè quedi clar que no són formes d'una mateixa llengua. Malgrat això, però, jo diria que, sobretot gràcies a la feina dels ensenyants, i per tant aquí cal reconèixer-ho, al País Valencià, que és on hi ha hagut potser un foment més actiu de la manca de reconeixement de la unitat, la situació ha avançat positivament i a les Balears crec que també, i és una mica en aquest moment residual, encara que continuen sent finançats i sent actius els qui defensen un particularisme extrem que tendeix també, evidentment, a separar el català de les Balears del conjunt de la llengua. Aquesta seria una resposta utilitària i ad hoc a la pregunta que em fa el moderador. La meva intervenció, més que recuperar les dades que ja s'han exposat pel que he pogut veure aquesta tarda, i em disculpo per no haver pogut assistir al matí a les sessions, doncs ja crec que no és necessari reiterar-les. La meva intervenció pensava que podria tenir més sentit que s'orientés de cara al futur, de veure quina és l'actitud que actualment es pot detectar en el conjunt dels territoris de la llengua i com podem actuar davant d'aquesta situació. Ja hem vist en les diferents intervencions que els incompliments de l'Estat, dels compromisos que va adquirir lliurement amb l'aplicació de la Carta, són escandalosos. Jo crec que es poden qualificar, en tot cas els juristes ja m'ho diran, però es poden qualificar de prevaricació, perquè és un incompliment conscient i no sols un incompliment d'inacció, sinó un incompliment d'acció en contra, d'obstrucció activa, no de promoció activa, sinó d'obstrucció activa. Això ha estat una constant, ja s'ha subratllat, tots els informes que s'han fet, totes les recomanacions que ha fet el Comitè de Ministres del Consell d'Europa han estat molt crítiques respecte al comportament de l'Estat. I bé, això crec que requereix
una reacció, una actuació de totes les instàncies, ara ho concretaré una mica més, dels territoris de llengua catalana, perquè sí que és cert que hi ha hagut alguna crítica davant d'aquest incompliment tan escandalós, però, sincerament, jo trobo a faltar que hi hagi una acció molt més general, molt més contundent, i en això acabaré la meva intervenció, perquè és obvi que l'obstrucció a determinats preceptes de la Carta, la comunicació en els mitjans de comunicació, no sols s'ha impedit la recepció dels mitjans, sinó que no s'ha volgut tramitar una iniciativa legislativa popular que va arribar al Congrés amb tots els ets i uts, hi ha hagut realment una posició escandalosa. Tot això repercuteix en molts altres àmbits. Amb el món socioeconòmic, no s'ha dit expressament, però es pot sobreentendre de la intervenció que acabem de sentir, que la circulació dels productes en el conjunt de l'espai lingüístic no és, ja no dic facilitada, és obstruïda de totes les maneres possibles per la reglamentació de tota l'etiquetatge, etc. Tot. Fins i tot els productes de caràcter cultural. No s'ha avançat tampoc, com hauria estat desitjable, en la coordinació entre els territoris amb alguns àmbits, com és la coordinació educativa, en els plans d'estudi, en la circulació dels ensenyants entre els diferents territoris. Hi ha hagut aquí també una manca de facilitats per part de l'Estat, potser també una manca d'iniciativa, sobretot d'alguns governs autonòmics que han estat contraris a qualsevol qüestió d'aquest tipus, i, en definitiva, no s'ha arribat al que hauria estat lògic, que és a una homologació del marc jurídic de les llengües en els diferents territoris en què el català té el caràcter de llengua oficial. Seria lògic i desitjable que aquestes qüestions que han quedat aturades en el passat que es moguin, sobretot a partir d'ara, que sembla que hi ha una disposició més favorable de part dels governs autonòmics. Bé, aleshores, davant d'aquests fets, tenint en compte no sols que fa 15 anys que aquesta Carta Europea va ser ratificada per l'Estat espanyol, sinó que fa 20 anys que es va promulgar la Declaració Universal de Drets Lingüístics a Barcelona i que en fa 30 d'anys del segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana, que també ja propugnava una coordinació a l'estil de la Unió Lingüística Neerlandesa entre els territoris de llengua catalana, em sembla que seria qüestió d'emprendre, com deia abans, una acció a gran escala de confluència, de denúncia i d'iniciativa per part de tots els territoris. Això, a part de ser una idea que podem compartir molts, ha estat ja una proposta concreta i per tant aquí, ja que jo d'alguna manera represento en aquesta taula Òmnium Cultural i com a soci que també soc de l'Obra Cultural Balear, perquè soc d'Eivissa, i de l'Acció Cultural del País Valencià, també soc soci per solidaritat, per tant, em crec amb dret de representar la Federació Llull, que va promulgar no fa gaire el manifest de Randa, el 25 de setembre concretament, que precisament es va centrar, aquestes tres entitats, que són les més representatives en l'àmbit de l'associacionisme cultural, varen promulgar aquest manifest, que el puc deixar si algú té interès a veure'l o repartir-lo, però que em sembla que val la pena llegir-lo perquè no és gaire extens i és més clar i més ordenat que les paraules que jo podria ara dir. La Federació Llull, que aplega les associacions culturals més rellevants del País Valencià, les Balears i Catalunya, ara que precisament es commemora el 7è centenari de Ramon Llull, signe indiscutible de la projecció universal i de la trajectòria secular de la nostra cultura i del qual prengué nom la nostra federació, conscients de la possibilitat real i del dret inalienable de la nostra comunitat lingüística i cultural
a un reconeixement igualitari entre les llengües i els pobles d'Europa, que permeti el desplegament normal i preferent de l'ús públic del català en el seu espai territorial històric, com qualsevol altra llengua no subordinada, recordant la proclamació ara fa 20 anys de la Declaració Universal de Drets Lingüístics de Barcelona, primer denunciam la persistència de les polítiques adverses a la llengua catalana i el plurilingüisme igualitari a l'estat espanyol, malgrat les aparences democràtiques, especialment en les institucions en què predomina el Partido Popular. Aquesta ofensiva es fa evident amb l'incompliment flagrant dels compromisos assumits lliurement per l'estat espanyol amb la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries l'any 2001, ara fa exactament 15 anys. Se cita el BOE del 15 de setembre del 2001. La Carta Europea compromet els estats que l'han signat a respectar l'àrea geogràfica de cada llengua i evitar que les divisions administratives siguin un obstacle a la intercomunicació. Article 7.1b de la Carta. A facilitar la comunicació entre els grups que parlen varietats de la mateixa llengua dins de l'Estat. Article 7.1e. O en altres estats veïns. Article 7.1, lletra I. I a proporcionar mitjans d'aprendre la llengua als que no la parlen. Article 7.1, lletra F. Davant de l'incompliment aquest, l'estat espanyol, especialment on ha governat el Partido Popular, no sols ha incomplert aquests compromisos, sinó que ha arribat a combatre la unitat de la llengua, a impedir la lliure circulació de les emissions televisives entre els territoris de llengua catalana i a combatre els models educatius que més bé asseguren la competència en les dues llengües oficials. La Carta Europea compromet també els estats signataris a remoure els obstacles que dificulten l'aprenentatge i l'ús de cada llengua i a considerar que les mesures de suport a la recuperació de les llengües amenaçades no representen en cap cas una discriminació per als parlants de les llengües més esteses. Article 7.2 de la Carta. No coneixem cap iniciativa de l'Estat destinada a rebatre aquest tipus d'argumentacions sobre el pretès caràcter discriminatori de la promoció de la llengua catalana en el seu propi espai històric. La Carta Europea obliga finalment els estats que l'han signat a fomentar la comprensió i el respecte entre totes les comunitats lingüístiques i promoure que ho facin el sistema educatiu i els mitjans de comunicació. Article 7.3. Res no s'ha fet ni es fa des dels poders de l'Estat en aquest sentit i la intolerància davant de la diversitat lingüística és especialment adversa al català. L'evidència d'aquest incompliment constant i general són les amonestacions que ha fet a l'Estat espanyol el Comitè de Ministres del Consell d'Europa en totes les recomanacions sobre l'aplicació de la Carta, el 2005, el 2008, el 2012 i el 2016. Les advertències del Consell d'Europa sobre el desconeixement de la llengua catalana a l'administració de justícia, als òrgans perifèrics de l'Estat i en els serveis públics estatals, especialment, com es deia ara mateix, els serveis de salut, la manca de protecció del català i l'aragonès a Aragó, i perquè l'ensenyament trilingüe no comporti cap retrocés per a l'aprenentatge del català, totes aquestes amonestacions han estat ignorades per l'Estat al llarg d'aquests 15 anys. No entenem com és possible, diu el manifest, davant d'aquestes polítiques escandaloses, que el cap de l'Estat afirmi que Espanya se sent orgullosa de la seva diversitat. Davant la persistència d'aquesta situació profundament injusta i de l'incompliment tan evident d'un tractat internacional, i acaba, reclamam. I valdria la pena, crec, que aquesta reclamació es pogués dur a la pràctica. Que els representants parlamentaris dels nostres territoris elevin la més enèrgica protesta a l'Assemblea de Parlamentaris del Consell d'Europa i el Parlament Europeu. Que les institucions d'autogovern de les Balears, el País Valencià i Catalunya, ara que hi ha una clara voluntat de cooperació, coordinin les seves polítiques relatives a la llengua catalana en tots els àmbits, tal com va plantejar ja fa 30 anys el segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana, i que es constitueixi amb les principals institucions acadèmiques, professionals i associatives del nostre àmbit lingüístic el Consell de la Llengua i de les Lletres que hi era previst, a fi de disposar d'una veu social conjunta i potent que pugui defensar els drets de la nostra comunitat lingüística i cultural a tots els nivells. Em sembla que és qüestió ja no de fer protestes de tant en tant,
o des d'un sector petit, sinó aglutinar la societat civil, els representants polítics que tenim i la projecció internacional. Sé, per exemple, que ELEN, aquesta entitat que ara defensa les llengües menors d'Europa, ha pres ja decisions. En aquest moment la presideix un valencià, Ferran Suai, la vicepresidència és d'una persona de la Plataforma per la Llengua. Per tant, em sembla que hi ha una sèrie d'elements que permetrien emprendre una acció no esporàdica, sinó constant, i no sectorial, sinó general, de denúncia i reivindicació que, com a mínim, doni a conèixer aquest incompliment tan flagrant. I des del punt de vista jurídic s'ha demanat, no sé si els juristes penseu que això és possible, que s'incorpori la Carta a l'ordenament jurídic europeu i que, per tant, pugui tenir una força sancionadora davant dels incompliments, perquè si no és una carta que simplement és una declaració d'intencions, és una cosa de poca efectivitat. És el que em sembla que hauríem de pensar mirant endavant. Moltes gràcies, Isidor Marí. A la meva esquerra, una persona que és coneguda de pràcticament tothom, en Josep Cruanyes, advocat i historiador, reuneix molts títols a la seva persona multifacètica. És president de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics, és secretari de la Comissió de Llengua Catalana del Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya. Com a coordinador de la Comissió de la Dignitat, ha estat un dels principals impulsors del retorn dels papers de Salamanca i ha publicat diversos llibres sobre diverses matèries, tant històriques com jurídiques, i no m'hi estendré per fer-ho curt, tota vegada que anem una miqueta curts de temps. Endavant, sisplau. Bé, moltes gràcies i bona tarda a tothom. Això d'anar parlant al final, cada vegada hi ha més coses que s'han tractat. De tota manera, em permetreu que dins d'aquest àmbit que em toca parlar faci un comentari perquè és important, que és una qüestió que s'ha parlat, que és els tribunals, la llei i el compliment de la llei, que és important perquè bé, podríem dir que potser que diem les coses clares. Aquesta carta, o totes les cartes, parteix d'una suposició, que és que hi haurà uns estats que compliran i, a més, hi haurà uns tribunals que se la faran seva i que la compliran. I aquestes dues coses és una suposició que no s'ha donat. I d'aquí patim. La carta, per exemple, diu una sèrie de consideracions que des d'un punt de vista d'interpretació de la llei i de compliment d'aquesta llei té molta importància. Per exemple, hi ha un punt, el 7.4, que diu, entre altres coses, al final diu, els estats han de prendre en consideració les necessitats i els desitjos expressats pel grup que usen aquestes llengües. O sigui que d'alguna manera aquí, aquests usos i desig, aquí es traduirien amb la legislació i les polítiques fetes, dues a terme pels òrgans legislatius i organismes d'aquests territoris. Després hi ha un altre article que també es veu que els tribunals espanyols tampoc no el porten gaire, que és l'article 3 del Codi Civil, que diu que els tribunals en l'aplicació de les lleis faran interpretació, entre altres coses, d'acord amb els usos socials del temps en què s'aplica aquesta llei, l'esperit i la finalitat d'aquestes lleis. Bé, s'ha dit, la justícia espanyola no assumeix aquesta llei com una llei interna d'acord amb el que diu la pròpia Constitució. Jo diria que és una qüestió estructural d'aquesta justícia. És una qüestió estructural d'aquesta justícia perquè aquesta assumpció no és una qüestió que pugui fer determinat tribunal, determinat jutge penjat en un determinat lloc, etc., sinó que és una qüestió beneïda i imposada per la cúpula de la justícia, pel Tribunal Suprem i els òrgans màxims d'aquesta justícia i després revelada pel Tribunal Constitucional. I què vol dir això? Què vol dir això? Que beneeixen, i no només amb aquesta qüestió,
l'incompliment flagrant i el desconeixement dels tractats internacionals. Posem dos exemples. Posem aquest i posem un altre exemple, la Carta Internacional dels Drets Civils i Polítics, amb una qüestió com els crims del franquisme. Mentre la ONU diu i estableix reiteradament que l'Estat ha de jutjar aquests crims i no és d'aplicació la llei d'amnistia per quan els crims són imprescribibles i per tant no són d'aplicació, no només els tribunals i els jutjats en fan cas omís, sinó que el Tribunal Suprem ha fet sentències advertint d'una manera molt clara a tots els jutges que si se'ls acudeix fer això seran castigats per prevaricació. I llavors què vol dir? Què vol dir? Que hem de concloure que la prevaricació és un element institucional de l'Estat, perquè d'alguna manera la beneeix i l'imposa als màxims òrgans de l'Estat. I aquí el que ens trobem és, podríem dir, una de les altres mancances que, evidentment, difícilment es pot tirar endavant això, i podríem dir, i què és el que imbueix fer això? Jo, fent una reflexió històrica, penso que és molt clar. Hi ha un principi no escrit a la Constitució, perquè suposo que devia inspirar aquell famós article 3 de la Constitució que sempre s'ha dit que l'havien redactat els militars i que van ser posats sobre la taula dels redactors d'aquells pares o mares de la Constitució. No, eren tots pares, em sembla que no hi havia cap mare. Doncs en aquell moment no hi havia cap mare. Doncs des d'aquest punt de vista jo només veig que hi ha un principi que sobrevola, que és un principi històricament molt marcat, que és el principi de unitat de destino universal, que segueix marcant, diguem, això com un principi, jo diria no de dret natural, ara sinó podríem dir d'una mena de dret sobrenatural que inspira i inspira. I això ens remarca la necessitat, que clar, sembla evident, no? Sembla evident que hi hagi una organització de justícia al servei de la societat, no en contra d'aquesta societat, no interpretant les lleis per imposar una realitat que no s'adiu a la realitat d'aquesta societat, i aquí estem parlant de l'àmbit lingüístic, i per tant imposant una situació contrària, sinó precisament interpretant aquesta realitat social. És tan evident com això. I llavors aquí, doncs, clar, per exemple, parlant d'institucions autonòmiques, veuríem la gran diferència de l'Estatut que tenim avui amb el que hi havia en temps de la República, on la Generalitat tenia el nomenament dels jutges i, entre altres coses, s'imposava com a element bàsic l'acreditació de l'ús de la llengua abans d'incorporar-se, i això, a diferència del que pensa el president del Tribunal Superior de Justícia, no suposava cap buit, sinó que hi havia jutges per tot arreu i s'impartia la justícia amb tota qualitat. I jo diria que en el cas del màxim jutge òrgan del Tribunal de Justícia, que llavors era el Tribunal de Cassació, amb molta més categoria i qualitat del president que actualment tenim, que no arriba, diguem, gaire. Per tant, això és una qüestió a tenir-ho en compte i tenir en compte una de les necessitats. Quan ens plantegem quines necessitats tenim, doncs això és un element important. Per tant, com ja s'ha anat dient des d'aquest punt de vista del domini lingüístic, la Carta Europea marca aquesta necessitat, o sigui, marca que les polítiques han de tenir en compte això. I, per exemple, quan estableix els objectius i principis, parla respecte a l'àrea geogràfica de cada llengua. No parla ben bé del domini lingüístic, però sí que diu l'àrea geogràfica on es desenvolupa aquesta llengua i, com ja s'ha dit, assegurant precisament que les divisions polítiques administratives no comportin cap obstacle. Per tant, això és un element que la Carta diu que els estats han de fer
i per tant totes les administracions públiques implicades d'aquestes divisions administratives regionals, provincials, locals o com siguin, no han de fer perquè aquesta divisió o aquesta organització administrativa o política no vagi precisament en contra d'aquest àmbit territorial. Llavors, per exemple, es parla en l'apartat E el manteniment de les relacions entre grups que usen les llengües identificatives o pròximes dins un estat. I aquí ens trobaríem, doncs, evidentment, parlaríem de Catalunya, el País Valencià, la Franja, les Illes, etc., que, evidentment, són llengües i, per tant, s'han de mantenir les relacions i no s'han de posar, en aquest sentit, dificultats. I ja no diem també que també la Carta planteja el que són els intercanvis transnacionals, transfronterers, quan hi ha coincidència d'aquesta llengua. I, per tant, jo entenc que des d'un punt de vista de la Carta, l'Estat té una clara, sent l'Estat com a òrgan superior i d'alguna manera de tota l'organització política i administrativa, li dona l'obligació d'intervenir de manera global i de fer una política i coordinar aquestes polítiques lingüístiques precisament per evitar aquestes limitacions territorials i el fet que es respecti aquesta circulació de la llengua i la protecció, diguem, raonablement igualitària de la llengua dins aquest territori. I llavors això hauria d'afectar a l'ensenyament, a la justícia, que hauria de tenir en compte aquest domini i, clar, i quan ara també, parlant, podríem dir, de l'àmbit del domini, quan el president del Tribunal Superior de Justícia diu que no es pot exigir l'exigència de català perquè, o si no, no hi haurien jutges, clar, la qüestió lògica i amb aplicació de la Carta és de dir, escolti, aviam, amb aplicació de la Carta el sistema que han fet servir fins ara no dona resultat. Doncs el que han de fer és canviar el sistema. És així, vull dir, perquè el principi bàsic que s'ha de protegir és el que marca la Carta i, per tant, doncs, escolti, aquest sistema de mèrits o de medalles o d'aquestes coses així no serveix a la realitat que hi ha. I, per tant, de tota manera, dins aquesta carta també lliga, jo entenc, i es pot entendre, que l'existència i la protecció en aquest sentit de relació el que en podríem dir un mercat cultural comú d'aquest àmbit i, per tant, el facilitar, no dificultar, sinó facilitar el que hi hagi aquesta relació comú i d'alguna manera també, perquè ho diu quan l'afavoririment, diguem, d'un prestigi comú de la relació de la llengua dins aquesta àrea, sobretot quan es refereix a que no s'han de posar elements que dificultin o desincentivin l'ús d'aquesta llengua, doncs precisament això es fa creant aquest prestigi comú de la llengua i la consciència de pertinença comuna dins aquesta àrea i no fragmentant-la. I una qüestió molt important que també diu la Carta i que té una importància i nosaltres ho veiem amb la situació de la llengua i el desenvolupament de la llengua al territori, que és una cosa que, evidentment, de les moltes que l'Estat no ha fet o no fa, que és promoure la concepció, el 7.3, promoure la comprensió mútua entre els grups lingüístics del país, a l'educació i foment entre els mitjans de comunicació, etc. O sigui, vol dir que els altres grups lingüístics que no formen part d'aquesta i, per tant, els que parlen l'espanyol, etc., ha de fomentar l'Estat una bona relació de comprensió, de coneixement i, per tant, de respecte en aquestes llengües, que, com veiem, com sabem, es fa, diguem, de l'Estat es fa absolutament el contrari, i quan es fan actuacions, diguem, que ratllen la xenofòbia, etc., sabem que, doncs, com comentàvem abans, que els tribunals, les denúncies que es plantegen en aquest sentit, no se les miren
I quan tenim un fiscal especialitzat en aquest tema, doncs no sé, val més no tenir-lo, perquè més aviat el que demostra, i dient les coses clares, demostra, diguem, una animadversació del propi fiscal respecte als drets lingüístics de Catalunya. I llavors, evidentment, això és una situació, des d'aquest punt de vista, perversa. S'ha dit en aquest sentit la importància dels mitjans de comunicació, perquè és dels elements, diguem, que des d'aquest punt de vista faciliten. Jo entenc, moltes vegades, jo penso que una de les coses que en aquest país hem de canviar més és la mentalitat jurídica, la mentalitat del reglamentista de les lleis i després també la mentalitat de la interpretació de les pròpies lleis. Vaig bé o què? Doncs, i des d'aquest punt de vista, i de vegades es diu no, és que s'hauria de regular més, No, i no sé si en aquest sentit hi estareu d'acord, però jo moltes vegades penso que, per exemple, en el tema dels mitjans de comunicació no es tracta tant de que hi haguessin unes lleis que diguessin explícitament que hi pot haver-hi una comunicació, sinó que amb l'existència de la Carta Europea, en què diu que no es poden posar límits a la circulació dels mitjans de comunicació, això exclouria tot reglament o tota disposició, o s'hauria de considerar contrari a la llei, contrari a disposicions superiors, quan aquestes disposicions dificultessin aquesta circulació. Però vull dir que no... Si en cas entenc que són els tribunals que des d'aquest punt de vista fan aquesta interpretació restrictiva, perquè necessàriament de vegades no caldria gaires tants lleis o masses lleis de més a més, sinó fer-se i aplicar el criteri d'aquesta carta que, com veiem, d'una manera reiterada és ignorada i especialment amb les resolucions dels tribunals de les disposicions que puguin fer els organismes polítics diferents orientats per determinades polítiques, en aquest sentit, lingüístiques concretes. I llavors hi ha un altre aspecte que és les activitats i la indústria. O sigui, abans s'ha parlat de l'activitat econòmica. És important, precisament, dins d'aquesta àrea, el fet que s'afavoreixi el desplegament de la llengua dins de l'activitat econòmica en tot aquest àmbit. I llavors ens trobem amb la paradoxa que moltes vegades l'Estat i sentències es fan sentències contranormatives de protecció de la llengua o de protecció des d'aquest punt de vista, o dels drets dels ciutadans d'ús de la llengua, i s'utilitzen arguments com és l'unitat de mercat i els drets dels consumidors. És pervers, perquè d'alguna manera, partint de la pròpia carta, hauríem d'interpretar que hi ha un mercat protegit de l'actuació d'aquesta llengua en aquest àmbit, i que, per tant, això no és suposable. I quan, per exemple, ens mirem en disposicions europees sobre lliure comerç, etc., sempre trobem disposicions de salvaguarda que refereixen a la cultura i a la protecció de les llengües. I, per tant, això no té sentit. I, a més, clar, jo cada vegada que surt allò de la unitat de mercat i totes aquestes coses fa un riure mirant els Estats Units, no? Un país on el lliure mercat és un dels principis bàsics, podríem dir, d'actuació, i en canvi no representa cap límit dins aquesta llibertat de mercat el fet que fins i tot puguin haver-hi legislacions penals de mercantils diferents a aquests estats, cosa que aquí en l'estat espanyol, doncs, no sé, qualsevol cosa semblaria un pecat universal. Bé, el pecat universal no, que aniria contra aquest principi que us he dit, que heu de recordar sempre, la unitat de destino universal, que és el que s'aplica. De fet, no és el de la unitat de mercat, sinó que és des d'aquest punt de vista. Llavors, podríem dir, aquesta situació que en els diversos àmbits la Carta
remarca, intenta que els estats posin mesures per afavorir, precisament perquè la llengua no només és el parlar, sinó que és viure-la i, per tant, l'activitat econòmica, tota la sèrie d'elements que comporta el desenvolupament normal d'aquesta llengua. Jo, diguem-me, m'has tret la paraula, m'has enganxat la paraula, no, és broma, però vull dir, i estic absolutament d'acord, que es planteja, fent la reflexió aquesta, es planteja l'absoluta necessitat de que la Unió Europea es faci seva la Carta. Per què? Perquè, a més, entra dins de les competències de la Unió Europea, sobretot quan ens estem posant en qüestions lingüístiques, com el cas del català, és transfronterer i, per tant, entraria perfectament dins de les competències i les polítiques, a més, especials que la Unió Europea té de polítiques de relació transfronterera. En aquestes polítiques de relació transfronterera s'haurien d'establir les relacions, precisament, econòmiques, perquè ja sabem que la Unió Europea sempre és això, les relacions econòmiques que ajuden a aquesta relació entre aquests pobles fronterers que tenen llengües coincidents i, per tant, afavorir aquesta relació de mercat, del mercat cultural, del mercat de comunicació, etc., i la defensa, en definitiva, d'uns drets que la pròpia Unió Europea té, i jo entenc que, des d'aquest punt de vista, hauria d'intervenir. I, per acabar, us plantejaré una qüestió que planteja la necessitat aquesta, diguem, dins de la Unió Europea. Amb la relació de l'estat espanyol amb la Unió Europea es van fer una mena de convenis molt particulars que et podries adreçar a determinades institucions si enviaves a una determinada oficina els documents perquè te'ls traduïssin. Jo m'he trobat, ja ho hem dit, l'exercici d'advocat, una de les qüestions que faig és la qüestió de marques. Hi ha una oficina de la Unió Europea de patents, de marques i dissenys, se'n diu Oficina de Propietat Intel·lectual. Doncs bé, aquesta oficina portes les actuacions i de vegades dins els procediments has de demostrar que una determinada empresa fa ús d'una determinada marca que se li pot impugnar pel no ús. I, per tant, amb allò has de presentar documentació de l'activitat d'aquella empresa fent aquell ús d'aquella marca. El normal és que una empresa situada a Catalunya i que fonamentalment pugui tenir la seva activitat màxima en Catalunya generi la documentació en català, factures, publicitat, etc. Doncs aquesta oficina no ho admet perquè s'hauria de traduir. I llavors dius, escolta, això com pot ser? Com pot ser? I, a més, com pot ser quan, dins aquella oficina, això es planteja entre dues parts que resideixen a Catalunya i que, per tant, totes dues usen la llengua catalana i l'entenen. Això no va. Això no va i va, d'alguna manera, contra els drets. Per tant, podríem dir un element més d'aquesta imperiosa necessitat i que, per tant, s'hauria de posar sobre la taula d'una manera seriosa. Bé, moltes gràcies, Josep. L'Isidor Marí ha demanat la paraula per fer un incís sobre això, precisament. Sí, aquí en aquesta sala hi ha en Miquel Strubel, que també té la seva pròpia història sobre l'incompliment dels compromisos adquirits per l'estat espanyol amb les institucions europees. Com molts dels presents, si no tots, deveu recordar, quan es va demanar que el Tractat Europeu reconegués el català com a llengua oficial, el subterfugi del govern socialista que acabava d'accedir en aquell moment, crec que era el juny del 2005, va ser que farien convenis amb cada una de les institucions perquè poguessis adreçar-t'hi i rebre resposta en català. Doncs bé, no sols el cas que acabes d'esmentar, jo em vaig adreçar, després de veure que això no es complia, a la instància que em semblava que em podia defensar, que és el defensor del poble europeu. I li vaig escriure i li vaig dir com és que no informa de l'existència d'aquest conveni que permetria que els ciutadans s'hi adrecin en català i rebin resposta en català, no n'informa, i no sols això, sinó que el formulari i els prospectes que informen de quines llengües són les que es poden utilitzar per adreçar-se al defensor del poble no et diuen que pots fer-ho en català i en gallec i en basc. I la resposta va ser genial, perquè jo em vaig presentar una reclamació al defensor del poble contra el defensor del poble.
I la resposta va ser: no és procedent que vostè presenti una demanda al defensor del poble contra el defensor del poble. Dic, bé, aleshores qui et defensa, pregunto jo. No. I tinc les cartes a la vostra disposició. El senyor Diamanduros, en aquell moment, em va respondre que no podia fer-ho perquè l'estat espanyol no havia complert els compromisos del conveni que tenia i no havia fet la pàgina web informativa ni havia establert el sistema de traducció. És a dir, fora de la carta, l'estat espanyol és, i això se n'està parlant en tots els ordres, és l'estat que més incompleix els compromisos que té adquirits i, per tant, no sé per què presumeixen tant que s'ha de respectar la llei. Bé, moltes gràcies. Obrim el torn de paraules sobre aquest eix. Comencem per allà. Moltes gràcies. És per aquí, perdó. Bé, jo tinc diverses qüestions. Una és sobre la situació del valencià respecte a l'àmbit lingüístic. És a dir, el valencià té diccionari normatiu, té entitat acadèmica diferent i té també un nom diferent fixat estatutàriament. És a dir, jo soc plenament conscient de la unitat de la llengua catalana i he fet tot el possible perquè hi hagués un reconeixement més enllà del nom de l'Estatut. Però és una contradicció que tenim i és un obstacle i m'agradaria saber quines són les aportacions que penseu que calen per a superar que, malgrat aquesta coexistència d'aparentment dues normatives, aparentment dos diccionaris i diversos noms per a la mateixa llengua, tinguem o puguem augmentar la consciència d'unitat lingüística. Una altra qüestió és en relació a la Carta. La Carta proclama que s'ha de superar la divisió administrativa, que s'ha de respectar l'àmbit natural de les llengües, l'àmbit territorial de les llengües, i en canvi la Carta accepta un sistema de ratificació per part de l'Estat espanyol que precisament consagra aquesta divisió administrativa i la fractura de l'àmbit territorial de la parla de les llengües. Per tant, és una contradicció que jo veig insalvable, no sé si teniu alguna cosa a dir ahir. I una tercera qüestió, i acabe, respecte a la Unió Europea, i m'agrada molt això que heu dit, que cal que la Unió Europea accepte el contingut de la Carta com a normativa interna i per tant pugui ser traspassada a una directiva i després al dret intern d'una forma directa i amb un contingut d'obligatorietat que a hores d'ara no té. Però vos vull fer reflexionar sobre una qüestió que és, per exemple, en el contingut audiovisual. La normativa estatal reprodueix pràcticament fil per randa la normativa europea, les directrius europees. I això no impedeix l'incompliment sistemàtic de l'Estat espanyol dels percentatges de les quotes que sobre producció europea, que en aquest cas seria sobre llengües diferents de l'espanyola, s'hauria de produir als territoris on tenen altres llengües oficials. Per tant, i estem parlant de directives europees que són de plena aplicació, que són absolutament exigibles i que inclús estan traspassades directament a normativa en vigor. I la Carta ja reprodueix part d'aquesta normativa quan copia, per exemple, en el cas de la recepció dels mitjans audiovisuals, el supòsit de les limitacions que es poden establir. Les limitacions que es poden establir, segons la Carta Europea, són aquelles que depenen de la seguretat nacional i de qüestions d'ordre públic i està copiant directament la directiva de Televisió Sense Fronteres, que després es va anomenar de mitjans audiovisuals. Aleshores, el que passa per la Unió Europea, mentre siga una directiva d'aplicació estatal i a través d'una llei estatal, no ens dona tampoc cap garantia de cap compliment, perquè tenim sectorialment ja aquesta normativa en vigor i no s'aplica. No es podria anar al Tribunal Europeu. No, perquè es basa en el conveni de drets humans. No, però vull dir que les aplicacions d'aquestes normes... Les preguntes són molt pertinents. Segurament n'hi ha que tenen un vessant més jurídic i potser és més lògic que les respongui en Cruanyes, però la primera, evidentment, és una qüestió fonamentalment lingüística.
davant de la denominació estatutària de valencià hi ha hagut una interpretació que, com hem dit al començament d'aquesta taula, jo crec que ha anat perdent força, i és que el valencià calia entendre que és una llengua diferent. Jo crec que això, des de la mateixa Acadèmia Valenciana, per exemple, que és l'organisme oficial al País Valencià, ja ha estat desmentit, és a dir, és la mateixa llengua. Per tant, aquí hi ha una llengua que té noms diferents i depèn també de la interpretació que en fem nosaltres, perquè jo conec algunes persones segurament ben intencionades des de Catalunya que prenen com a posició de dir és que cal destruir l'Acadèmia Valenciana perquè és així com podrem aconseguir que s'accepti que la llengua del País Valencià és el català, és a dir, la solució dràstica. Jo crec que en aquest cas s'ha de tendir més aviat a una incorporació del concepte del valencià com a denominació de la mateixa llengua que és present fins i tot en els estatuts de l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, tendiria a reforçar la idea que la llengua és la mateixa, igual com passa amb el flamenc respecte al neerlandès o com passa amb l'anglès britànic respecte a l'anglès d'Estats Units, que tenen segurament diccionaris i gramàtiques amb algunes diferències, o com passa amb la Unió Interacadèmica de l'espanyol mateix. És a dir, que hauríem de trobar, sobretot ara que l'Acadèmia Valenciana ha renovat el sistema d'incorporació dels seus membres, que per tant em sembla que encara és més evident que els nous membres de l'Acadèmia comparteixen la unitat de la llengua i la necessitat de treballar d'una manera conjunta per una recuperació global en tots els territoris de la llengua. Em sembla que és més aquest el camí que no pas pretendre que a la Comunitat Valenciana es produeixi un canvi de plantejament institucional que em semblaria molt difícil. Aleshores, si tenim en compte, a més, que el mes que ve, si no estic equivocat, hi ha d'haver eleccions a l'Acadèmia Valenciana i que, donada la composició que té ara, és molt probable que la nova Junta de l'Acadèmia Valenciana sigui menys particularista que la que hi ha hagut fins ara, doncs em sembla que és millor buscar un compromís d'actuació conjunta per la via, ja ho he dit abans, d'una unió lingüística, com va ser el Tractat d'Unió Lingüística de Flandes i d'Holanda, els Països Baixos. Crec que és més aquest el camí que no pas... Crec, vaja, la situació valenciana ja sé que no és fàcil i segurament la coneix millor la Mercè que no pas jo, però jo crec que s'ha d'exercir aquí més una diplomàcia més que no pas una ruptura, em sembla. Respecte als altres temes, segurament en Cruanyes en pot parlar millor, però jo crec que davant de la Unió Europea i davant de qualsevol altra instància internacional hi ha un principi elemental, que és que ningú buscarà solució per una cosa que no s'hagi convertit en un problema. Per tant, l'actitud que s'ha mantingut durant molts d'anys de no ser un problema a les institucions internacionals no és una bona actitud. Evidentment que hem d'actuar d'una manera correcta, però hem d'evidenciar que hi ha un problema perquè es vegi que hi ha necessitat de trobar-li una solució. Vols dir alguna cosa més? Sí, voldria comentar. La qüestió aquesta, diguem, de la manera en què va assumir l'estat espanyol el conveni aquest, clar, aviam, jo penso que tampoc hauria de ser, el que passa que sempre estem després qui interpreta i és el problema. Però clar, quan mires, diu Espanya, les llengües a les quals s'aplica la carta, i diu èuscar, el País Basc i Navarra respectivament en denominacions diferents. Doncs estem parlant de l'èuscar en aquesta zona. Català, a Catalunya, a les Illes Balears i a la Comunitat Valenciana, en aquest territori denominat estatutàriament valencià. O sigui que des del punt de vista de la carta,
des del punt de vista de la carta entenc que això és així. I si no, hi ha una altra qüestió a aplicar, que és quan parla la carta de les zones de les llengües, com en diu, les llengües en una forma, una llengua formada, usada en una forma idèntica o pròxima, en el sentit de considerar que formen part totes d'aquest territori de relació, etc. O sigui que podríem dir des d'aquest punt de vista es podia entendre això. I després hi ha una altra qüestió, que podríem dir aquesta que has plantejat, de la interpretació que es fa d'aquestes lleis, d'aquestes directives que s'han transposat. Clar, no és una qüestió, diguem que en aquest sentit, ho dic una mica perquè alguna vegada ho he pensat, però tampoc ho he pensat més a fons. Però aquestes qüestions de vegades, aquí, oblidem, hi ha altres països, jo de vegades quan fas trobades amb advocats de França i tot això, ells ho tenen molt més clar, això. De vegades, accedim poc al Tribunal de Justícia de la Comunitat Europea, perquè si és una, no ho sé, però jo diria que si són directives transposades i per tant el que es poden incomplir són principis bàsics d'aquestes directives, jo entenc que es podria demanar un pronunciament del Tribunal de Justícia de la Unió Europea sobre aquestes qüestions. I per tant, vaja, no sé, jo penso que és un aspecte que s'hauria de pensar. Caldria estudiar-ho cas per cas, en qualsevol cas. Les directives tenen un termini per a la seva transposició i a partir del transcurs del termini poden ser aplicades i al·legades davant dels tribunals de manera directa. Directa també. Però bé, això depèn de cas per cas i aquí estem parlant precisament d'una carta que és un tractat internacional però que no és de la Unió Europea. No, però ella parlava, que parlaves de les normes que després s'han aplicat a partir de directives? Sí, sobre això sí. Jo dèiem això, el que passa que tu deies el pacte aquest, la carta aquesta, també reprodueix els mateixos elements, però el que d'alguna manera al final en els tribunals el que apliques és la directiva, que coincideix amb el mateix que diu la carta, però el que demanes és l'aplicació de la directiva, encara que facis l'al·legació d'això. El que passa és que parla que s'ha de consumir un percentatge en qualsevol de les llengües espanyoles. Es considera que aquest consum siga en espanyol ja dona compliment a aquest percentatge. Per tant, la resta de llengües espanyoles queden de banda. No fa falta que estiguen perquè en estar l'espanyol ja s'està complint la directiva. És que hi ha moltes normatives d'aquestes que són un forat negre i no parlem en matèria d'etiquetatge, per exemple. També. Perdó, hi havia una altra paraula aquí que aquesta senyora havia demanat la paraula. Sí, dic que ja és un poc tard, perquè crec que anem una mica tard, però bé, avui hem parlat de la carta, dels incompliments de l'estat espanyol, de com els tribunals ignoren la carta, també saben què és però la ignoren, i de com es fan sentències en contra del català, totes les que hem vistes. Nosaltres sempre dèiem que la desigualtat comença a la Constitució espanyola. I per tant creiem que és aquí també que s'ha de canviar. Ja saben que Catalunya ha iniciat un procés i que Ventura vosaltres aviat ja no vos importarà gens la Constitució espanyola, però nosaltres encara pensam que hem de fer coses per canviar també aquesta Constitució. A més de les propostes que ens ha explicat Isidor de la Federació Llull en la lectura final d'aquest manifest, jo vos volia demanar si trobeu que és hora de fer una campanya per la igualtat de drets de les comunitats lingüístiques, tant de l'Estat com de les comunitats lingüístiques d'Europa, que tenen per demanar també que siguin oficials, però que l'oficialitat comporti també l'obligatorietat de coneixement de la llengua del territori per part de les persones que viuen i treballen en aquell lloc. Perquè això també ens canviaria moltes coses a nivell lingüístic i a nivell de sentències i d'altres accions. Llavors sí que seria una bona campanya que ara que parlant d'ajuntar forces de tot el territori i rompre aquestes barreres administratives seria oportú plantejar-ho. Sí. Dues referències que jo crec que venen a tom d'aquesta intervenció. Una, i és que a les Balears una editorial de Menorca que es diu Arrela va publicar fa un temps un llibre col·lectiu
que precisament analitzava una sèrie de persones, i jo una de tantes, què passaria si Catalunya esdevenia un estat independent a la resta dels territoris de llengua catalana. És un llibre que crec que té en compte moltes coses que ara no és el moment de discutir, però crec que hi ha matèria allà per pensar des de Catalunya què és el que s'ha de fer dins d'aquest context. I després crec que hi ha un procés que hauríem de tenir en compte de cara a aquest tipus de reivindicacions col·lectives generals de la igualtat entre les llengües, que és, i el Miquel Strubell hi està més implicat que ningú, crec, en aquesta sala, el protocol de Donosti, que aprofitant que Donosti és la capital de la cultura, la capital europea de la cultura, a finals d'aquest any es recupera la Declaració Universal de Drets Lingüístics de Barcelona i s'ha elaborat un gran repertori de quines serien les mesures que, segons l'estadi en què es troba cada una de les comunitats lingüístiques d'Europa o del món, poden reclamar, a partir del seu moment, un compromís de millora del seu estatus. Jo crec que el protocol de Donosti, si realment funciona com un referent internacional a partir del desembre, podria ser una referència que tothom invoqués juntament amb la carta, perquè la carta ja és un document signat, per reivindicar un canvi d'estatus i un compromís de les institucions internacionals amb la diversitat. Perquè, a veure, això, diguem-ho ara també clarament, totes les institucions internacionals és escandalós l'oblit absolut o gairebé absolut del respecte de la diversitat lingüística, però no sols lingüística. En Josep Cruanyes vol afegir un... Sí. No, sobre l'aspecte aquest de la unitat de la llengua i que sabem tot quins serien problemes, jo entenc que hi hauria d'haver-hi, i que en podia ser uns elements derivats de la carta, que hauríem les institucions, i per tant aquí afectaria la pròpia Generalitat també, amb la seva actuació política i amb la seva actuació legislativa i normativa, sempre s'hauria de tenir present l'aspecte de l'àmbit lingüístic i l'aspecte com un principi bàsic de la política lingüística i el fet de difondre la consciència d'aquest àmbit lingüístic i l'afavorir aquest àmbit lingüístic des de molts punts de vista. Quan, per exemple, es reivindiqui, ara per dir una cosa, l'eix ferroviari, doncs hauria d'estar dins de les polítiques aquestes com un element important a afavorir, perquè és un dels elements que afavoreix la comunicació, etc., entre aquests territoris, el fet aquest. O sigui que, de la mateixa manera que de vegades es diuen coses de dir, escolti, s'han de tenir en compte els aspectes de medi ambient, no sé què, etc. Doncs dins dels aspectes de llengua, jo penso que hauria de ser un principi que s'hauria, com a mínim, a partir de les administracions públiques, ja no dic en la nostra actuació de les entitats i de les reivindicacions, etc., que s'hauria de tenir més present, que és la manera, d'alguna manera, d'enfortir aquest àmbit des de tots els punts de vista. Gràcies. Tenim una altra paraula aquí. Sí, l'Isidor abans ha fet referència a l'existència d'un acord entre el Reino d'Espanya i les institucions europees per facilitar les comunicacions en català, gallec i euskera. No és ben bé primícia, però un exemple de com funciona aquest sistema funciona a través de l'ambaixada espanyola davant de la Unió Europea, té una Consejería de Asuntos Autonómicos que, entre altres coses, rep aquestes peticions en català, gallec i què em falta, euskera, i les fa traduir en els catalans, gallecs i, qui em falta, els eusqueros, i a través d'aquestes traduccions les envia a la comissió, la comissió les deu contestar i aquesta conselleria després tradueix el català, el gallec o l'euskera, doncs la resposta. D'una cosa de fa 6 mesos, una queixa que hem tramitat per aquesta via fa més de 6 mesos,
el mes de setembre escric a l'oficina aquesta de Consejería de Asuntos Autonómicos per saber com està el meu, però en català, y la respuesta que rebo cap d'uns dies és que de acuerdo con el artículo de no sé quin de la ley de administraciones públicas, si vostè no m'escriu en castellà, no li dic com està la gestió. És un sistema excel·lent. Pervers. Pervers, jo no ho he dit. Ho he dit jo. Alguna pregunta més? Doncs acabaríem aquest eix aquí i passaríem a la cloenda, no? Moltes gràcies.